és el dia de la Magdalena i hem vingut ací a Castelló a celebrar. I ens hem fet tot el recorregut de la romeria de la Magdalena, des de la plaça Major de Castelló fins a l'ermita. Hem estat caminant, hem pogut conversar, disfrutar amb la gent i realment ha estat un trajecte molt bonic. Ya estamos aquí arriba en la ermita compartiendo con el pueblo. Vos desitgem a les castellonenques i als castellonencs unes bones festes.